Com esteu? Estem molt pendents d'una altra possible situació de pluges fortes d'aiguats que arribi a l'inici del cap de setmana especialment i que afecti sobretot les comarques de la meitat est, especialment les de Girona, però també alguns punts de la costa central i del prelitoral central. Mireu-vos aquesta evolució de precipitacions de cara a aquestes pròximes hores, com els xàfecs han d'arribar sobretot de matinada i atents a aquestes taques més blavoses i més liloses que sobretot apareixen, com veieu, a les comarques centrals i del nord-est. Són les que ens indiquen aquesta possibilitat d'aiguats més forts que puguin arribar a acumular fins i tot acumulacions de fins a 100 litres per metre quadrat al llarg de tot el dia en algunes comarques de Girona i aiguats forts de 20, 30, 40 litres per metre quadrat en poca estona també en sectors de la costa central. Acompanyats de llamps i trons, potser d'algun fenomen sever, per tant, davantades fortes, per tant, atents precaució amb aquests aiguats d'aquest dissabte, sobretot entre el matí i el migdia. A partir de la tarda el temps ha de començar a millorar amb certa rapidesa. De cara a diumenge, el que esperem és un temps ja diferent en aquest cas, amb moltes més clarianes en predomini del sol, tot i que arribarà un altre front que a la tarda enterbolirà el cel, mantindrà el cel mig ennuvolat i també ha de deixar encara alguns ruixats i tempestes al Pirineu i en menor mesura alguns fenòmens més aïllats, alguns ruixats més puntuals en altres comarques de Girona, Terres de l'Ebre, Ponent potser, però en tot cas ja serien coses molt més excepcionals. De fet, qui tingui pont, dilluns i dimarts també seran dies força tranquils, dilluns encara mig ennuvolat, dimarts fins i tot ja bàsicament en predomini del sol. I pel que fa a les temperatures, esperem que hi hagi algunes pujades i baixades aquests pròxims dies. Aquest dissabte, relativa baixada de la temperatura, però no especialment notòria. Diumenge es notarà més aquest canvi a la baixa a les comarques de l'oest, però en canvi compte perquè a la costa el vent que entrarà a sud-oest farà que es dispari el termòmetre i que pugui ser fins i tot el dia més calorós de la setmana en aquests indrets a prop de mar. I de cara dilluns i dimarts, dilluns sí que notarem una refrescada una mica més clara, però en canvi de cara dimarts i dimecres tornarà a enfilar-se el termòmetre i per tant en general aquest tram final del setembre el tindrem amb molts més dies amb sensació d'estiu que no pas amb tardor. I acabem com sempre amb un parell de les imatges que ens feu arribar.